Bueno, jo crec que sempre tens la mosca darrere l'orella, sobretot després de Thomas Cook. No? Però en aquests mateixos moments, nosaltres avui no passam pena de la possible fallida de Tui. Sinó cada temporada pues, venen aquí, mos passen els comptes, mos conten com van, mos diuen un poc les seves previsions,